El president de la Generalitat, Carlos Mazón, ha anunciat una significativa reducció en les llistes d'espera quirúrgiques de prioritat U, disminuint un 64,3% en menys d'un any. Amazon ha reafirmado el compromiso del Consejo a la sanidad pública. Destacan la priorización de los pacientes que más lo necesiten. La prioridad 1, es decir, los que necesitan ser operados en 30 días, la mayoría de ellos son oncológicos, o sea, es la prioridad 1 dentro de la Liga Especial, dentro de la prioridad de la sanidad pública. De 2.967 que estaban esperando la prioridad 1, ahora hay 1.058. Repito, un 64% de reducción de las listas de espera quirúrgica, prioridad 1. en menos de un año. Durant la sessió de control al grup parlamentari Vox, Mazón ha ressaltat la disminució de les llistes d'espera dels pacients de prioritat 2 en un 34,3% i l'augment del pressupost en més de 7 milions d'euros per al Pla de Reforços d'Estiu de 2023, destinant 79,5 milions d'euros per assegurar la cobertura assistencial durant el període estival. Així mateix, es contractarà a 8.600 professionals per a reforçar el personal de centres d'atenció primària i consultoris en les zones de major afluència turística a la costa d'Alacant, València i Castelló. Mazón ha lamentat la manca de suport del govern d'Espanya per a reforçar la sanitat pública, criticant la falta de mesures per a pal·liar l'escassetat de metges i la manca d'homologació de metges extracomunitaris.